Meu pare era enfadat, després de dir-li la que m'havia enfadat. Més de 10 casetes de Nadal i 14 carpes d'artesans formen part de la Fira de Nadal d'aquest any, que ja es poden visitar a la plaça d'Octavià. Enguany, la fira estarà instal·lada fins al divendres 24 de desembre, de 10 del matí a 8 del vespre, tot i que el dijous matí estarà tancada per coincidència amb el mercadet. A més, la Fira de Nadal compta amb les actuacions musicals de la Pua. Els divendres, dissabte i diumenge fins al 5 de gener es podran sentir les propostes de l'oficina musical La Pua a la caseta instal·lada a la plaça d'Octavià. Amb la col·laboració de l'entitat Sota Sons dinamitzen la Fira de Nadal, així com l'entorn del monestir quan s'hi faci el campament reial. I que tot serà més gran, més nou, més que mai abans, i que tot serà més teu, més nostre. A la vegada, el trenet de Nadal té punt de sortida a la Fira de Nadal. Per accedir-hi s'haurà de presentar un tiquet de compra d'un establiment de Sant Cugat d'un import mínim de 5 euros. Els menors de 14 anys hauran d'anar acompanyats d'un adult i no necessitaran tiquets. Un cop acabi la Fira de Nadal, s'instal·larà a la Rambla del Celler la Fira de Reis. Serà del 2 de gener al 5 de gener, de 10 del matí a 8 del vespre, i tindrà 70 casetes.